Fa temps que us conec. Realment el contacte va ser a través de la Sònia, que vam ser companyes en una altra empresa, i arrel d'allà vam fer amistat. I casualitats de la vida, estava jo buscant pis per la zona on finalment he comprat, a Mas Lluí, i ella en tenia un i me'l va vendre, i superbé. El procés va començar trucant jo a la Sònia, sabia que treballava a Mat Immobiliaris, i sabia també que tocava tota aquesta zona de Sant Just, Sant Feliu, tota aquesta zona que a mi m'interessava. I li vaig preguntar i em va oferir aquest, on finalment és el que he comprat i estic super a gust. Primer vam fer la primera visita, que va ser el mes de juliol, i després vam fer una segona visita més endavant. Quan ja estava tot lligat, ja vam signar, ho vam tractar tot amb el Víctor. Concretament la meva operació va ser complicada, perquè era una protecció oficial, hi havia molt de temps amb tràmits i documentació, un procés molt llarg. Què destacaria? La professionalitat de la Sònia, per descomptat, també la professionalitat del Víctor, que va ser molt amable, ens va tractar molt bé, ens va ajudar moltíssim, perquè hi havia moltes coses que a nosaltres se'ns escapaven. I tot en general ens hem sentit molt recolzats i molt acompanyats en tot aquest procés que ha sigut complicat. Jo recomano totalment a tothom que necessiti o busqui pis, tant de lloguer com de venda, perquè Mat Immobiliaris té tot el que es necessita tindre.